El podcast de Recomana, 3 Cítrics. Hola a tothom, benvinguts a un nou capítol del podcast de Recomana. Avui tenim sessió de 3 Cítrics on 3 professionals de la crítica trien, remenen, analitzen, comenten i recomanen alguna de les obres de la cartellera teatral. Avui els 3 caps de cartell per ordre alfabètic són Imma Fernández, Xavi Pardo i Gabriel Sevilla. Benvinguts, què tal? Com esteu? Molt bé. Gràcies. Hola, què tal? D'aquí una estona tindrem també la guillotina d'Enriqueta Martí, que ens parlarà de la iniciativa Cap Butaca Buida del dia 16 de març, però abans arriba el nostre rànquing. El rànquing de Recomana. Un rànquing que fem a partir de la mitjana de les crítiques publicades a recomana.cat i que va variant a mesura que s'afegeixen noves crítiques, però que ens serveix com a orientació de l'opinió dels crítics de Recomana i com sempre us animem a entrar a recomana.cat per llegir els textos complets. Dit això, anem al número 5 i trobem Momo l'artesà, aquest espectacle per tots els públics a partir de la coneguda novel·la de Michael Ende. En la seva crítica Recomana, Yolanda G. Madariaga diu: amb només 3 intèrprets, l'ajuda dels objectes més diversos i una acurada estètica recrea aquest conte moral que posa en qüestió els valors d'una societat que ha perdut la capacitat d'escoltar o ja no té el temps per fer-ho. Jordi Bordes diu: preciós quadre inspirat en l'univers de Michael Ende, que en realitat té molt de mirall. I està bé també que hi hagi un espectacle infantil, no? Perquè dins d'aquests rànquings que fem habitualment doncs no hi tenen gaire cabuda, no? Sí, no. Sempre són el germanet pobre, no? Del teatre, sempre reivindicant els de familiar i ben fet que fan. Anem al número 4, on trobem un empat entre el Gegant del Pi i els Watson. Dels Watson al TNC en parlem de seguida perquè és l'obra que justament ha triat el Xavi Pardo per comentar, però no sé si voleu fer algun apunt del Gegant del Pi de Pau Vinyals, aquesta obra de 2021 que s'ha anat mantenint viva, no? I que ara ha repescat la Villarroel en sessions de dissabtes i diumenge al migdia. I parlant del teatre familiar, doncs bé, en aquest cas són sessions de migdia però de teatre d'adults, que és una iniciativa interessant, no? de la Villarroel, això de fer teatre a 2:15 del matí. Sí, això és interessant. Sí. També ho fa el Heartbreak Hotel del Rigol. Els diumenges també aposta per fer la funció al migdia, en hora de vermut. I durant una època la Perla 29 també ho va intentar. No sé si va acabar de funcionar perquè crec que ja no ho continuen fent-ho. Però bueno, és interessant. Veus l'obra amb uns altres ulls, és veritat. Sí. I sobretot el que és interessant del Gegant del Pi és que va començar com radioteatre. És veritat. Va ser la gran sorpresa de la pandèmia, és a dir, va ser el lliure de martell en el moment dels tancaments dels teatres que va prendre aquesta iniciativa. Després es va fer la versió escènica i jo crec que ha funcionat tan bé que continuem fent-la. Sí, va ser aquell moment de pandèmia de què fem, què estem fent amb els actors. El lliure va tenir aquesta iniciativa i d'aquí va sortir aquesta idea, que va sortir com el Pau Vinyals també, que aquesta idea ha nascut un autor, no? Que potser tenia tot aquell temps de dir, s'hi va posar i ha arribat fins ara. Doncs això és el número 4, aquesta obra recomanable de Pau Vinyals. Jo vull animar a les sales que també a veure que facin això dels matinals, perquè la veritat que va molt bé, sobretot els crítics, no? Perquè s'hi podem veure més, i a part que es veu molta gent, vull dir que té molt d'èxit a la Villarroel, ho està fent molt bé. Sí, la cosa que hi ha als cinemes, que doncs estem més acostumats i és més senzill, hi ha aquesta idea també com de festival, no? De poder anar al matí i organitzar-t'ho, està molt bé també, i per gent que treballa de nits, per exemple. Anem al número 3 del rànquing de Recomana. No ens movem de la Villarroel, si parlàvem del Gegant del Pi, perquè al número 3 hi ha Elling, amb David Verdaguer i Albert Prat, i és l'obra que ha triat l'Aima per comentar, en parlem de seguida també. Al número 2 del rànquing hi trobem Fairfly, la reposició de l'obra de la Calòrica, el nou Espai Texas, que com ja vam dir a l'anterior podcast, calia afanyar-se a comprar entrades perquè, efectivament, doncs, han volat. Ja han penjat el cartell d'entrades exaurides. En queda alguna, pel mes de març, de solitària, d'aquelles que en queda una penjada a última fila, a la dreta, però encara hi sou a temps, si la voleu veure. Tu, Gabriel, l'has vist ara, oi, l'obra? Sí, l'he vist recentment. És una obra de fa 7 anys i el que té molta gràcia és que si has vist les obres que venen darrere la Calòrica, pots fer fins i tot la relació. És a dir, a mi va haver-hi un moment... Veus llavors allà? Llavors va haver-hi un moment en què un dels personatges es queixa, quan està tractant de fer el seu argument i donar la seva idea per a aquesta startup que hauria de funcionar, diu, és que mai tenim temps de parlar del canvi climàtic. I això s'està dient a un 2017, quan tu saps que 4 anys després faríem el de què parlem mentre no parlem de tota aquesta merda, és a dir, de què parlem quan no parlem d'aquest canvi climàtic, que ja volien arribar-hi, però encara no. Llavors, si ho veus en perspectiva 2024,
té gràcia perquè veus que la companyia ja tenia aquesta idea i avançava en aquesta direcció. I ja hi havia una constant que és la documentació de treballar molt bé els temes, que després ho hem vist amb la Calòrica, que estan treballadíssimes, són gairebé tesis doctorals a les seves obres de teatre. Aquí també, no? La dramatúrgia de Joan Llago és impressionant a nivell de documentació, és a dir, controla moltíssim el llenguatge de les startups i, a més, fa la paròdia perquè hi ha un costat tècnic, però després també hi ha tota la crítica a aquesta mitologia, com aquest neoliberalisme de sobretaula, no? Aquesta idea de que si tens una bona idea pots enriquir-te i canviar el món. I després tot això es va criticant, però deixa molt obertes les conclusions, és a dir, té molta habilitat per fer un teatre molt polític, molt divertit i amb molt de ritme, però no queda pamfletari en cap moment. I jo crec que és per això perquè es continua fent 7 anys després. Quin record en teniu? I remarcar que va guanyar el Max, que no és fàcil, O sigui, a part del Premi de la Crítica, del Butaca. Jo me'n recordo, clar, ho vaig veure llavors, i me'n recordo que era superàgil, superintel·ligent, i que t'atrapa, des del primer moment t'atrapa, amb tots els seus... I també els canvis de criteris, que, bueno, estava tot molt, molt, molt ben fet. Una dramatúrgia realment molt bona i la direcció també. Tot. Xavi, quin efecte va fer quan vas veure en el seu moment Farflet de la Calòrica? A mi em va meravellar, també jo la recordo, ara ho comentàvem, que no sabia de quants anys feia era, fa 7 anys, doncs la vaig veure al Tan Tarantana quan es va estrenar i em va encantar aquest dinamisme de la posada en escena, que no és fàcil quan estàs fent un teatre que es basa en una taula i 4 cadires, i la gent asseguda en una taula discutint. Convertir això en una posada en escena àgil i que no es faci monòtona té el seu mèrit, i a més això el text del Joan Llago, que és increïble com tot el que ha anat escrivint i que l'han anat confirmant cada obra que ha anat fent, doncs com un magnífic dramaturg de casa nostra. I anem al... Digues, no, que jo per mi, no sé si per vosaltres, la Calòrica és per mi la companya més interessant dels últims anys. No sé si per... I el públic també, el públic està d'acord perquè omple... És un fenomen, la Calòrica. Sí, i aquesta cosa complicada, que agradi crítica pública, ompli, i realment sí. Ho té tot. I sí, moltes vegades es parla de companyies, no? I s'enyoren aquelles companyies de fa temps, doncs segurament la Calòrica serà un exemple d'aquests d'aquí uns quants anys ens I poden anar recuperant qualsevol dels seus muntatges i triomfa. L'exemple és aquest Fairfly, fa 7 anys d'això. I el programen i ho rebenta a nivell de taquilla, que el Texas està molt content. I també han anat fent els ocells, altres muntatges seus, cada cop que en recuperen un triomfa, i tornarà a passar el mateix quan per Nadal torni Le Congrès Marche Pas al Poliorama, en aquest cas. Doncs quina bona notícia, la veritat, quan hi ha companyies que els hi va tan bé i funciona. Anem al número 1, redoble de tambors. Travi, aquest espectacle meravellós de la família Pla, de Pau Mates i Oriol Pla, amb direcció d'Oriol Pla, que es pot veure fins al 3 de març a la Biblioteca de Catalunya, també amb entrades exhaurides, i en aquest cas, no sé si en teniu moltes ganes, jo recomano de fer allò que fem quan anem fora, no? Com hem comentat alguna ocasió, quan vas a Londres, Nova York, Madrid, on sigui, i dius, ves a taquilla, no? Si tens molt interès a veure, t'esperes última hora, i si algú falla i s'allibera, et poden revendre i pots acabar entrant, no? No sé si això ho heu fet mai, recordeu algun cop en algun viatge de dir... Fer porta, sí. Expliqueu-nos, a veure, alguna d'aquestes que us funcionin i que dius, mira, i l'acabo veient. A fora, sobretot, però aquí també, algun cop en algun muntatge internacional pel grec, el lliure, etc. Jo recordo haver anat allà a provar sort, entrades exhaurides, i a ultimíssima hora han fallat 2 persones que no han vingut, va, passa. I ja has tingut sort, normalment, quan ho has provat? Sí. Normalment el 90% de les vegades ha funcionat. El Pepinton, me'n recordo, que hi havia unes cues fins i tot. Clar, hi ha les cues d'última hora de taquilla. D'última hora, sí, que a la llista d'espera. Clar. Gabriel, ho recordes o no? No, jo normalment això no ho he fet, no m'he arriscat tant. El que volia dir respecte a Travis, que jo l'he vist ara a la Biblioteca Nacional de Catalunya, que l'espai és immillorable, vull dir, és una meravella, i el que fa la família Plasolina, que això s'ha de dir, és que quan acaba la funció es queden a parlar amb el públic, i hi ha tot un itinerari dins de la biblioteca en què fan com una petita història d'ells mateixos, que és com fer història del teatre contemporani a Catalunya, mostrant fotos, explicant experiències. Vull dir que la comunió, per així dir, amb el públic és absolutament espectacular, i el públic està completament entregat. És una història d'èxit. És veritat, a la B que t'ho feien això també, que hi havia totes aquestes fotografies i anàvem posant que era fantàstic, però clar, l'espai de la biblioteca és un molt bon lloc, no?, per veure Travi. Meravella, Travi, no? Estem tots d'acord? Jo sóc superfan i és que em va robar el cor, vull dir, és que tot, els intèrpretes, el que expliquen, la família, l'amor al teatre...
Doncs està el número 1 en aquest cas del rànquing de Recomana. L'opció per veure doncs, serà fer això. No sé si hi haurà algun espectacle més, perquè també és d'aquests espectacles que s'han anat recuperant i l'Oriol Pla, a més, ha tingut la voluntat de fer-lo, perquè, clar, tenia feina per donar i per vendre, que hagués pogut oblidar l'espectacle i ha dit, no, m'hi dedico i... I ha fet una oda al petit món del teatre, és a dir, el que normalment no arriba a un cinema o una televisió amb la seva família. Jo crec que és... Tu ahí veus el gran actor que és a dir, la tradició que té literalment familiar i la voluntat de que això es vegi i es reivindiqui. Doncs comencem les vostres tries. Xavier Pardo, has triat per parlar dels Watson, una comèdia d'una autora britànica actual, la Laura Waite, guanyadora del Premi Laurence Olivier. Al TNC es pot veure els Watson amb direcció de Josep Maria Mestres, una obra de la qual, ens dius, és millor no explicar-ne gaire cosa per no rebentar l'espectacle. Sí, no, perquè bona part de la gràcia de la dramatúrgia és precisament un petit gir que es produeix a la meitat de l'obra, que per tant jo crec que si es revela... És complicat quan les obres es basen en aquests efectes sorpresa, fins a quin punt estàs legitimat a parlar-ne, a rebentar aquesta sorpresa o... Intentem que no. Perquè llavors quan has de parlar però sense revelar res, també al final no estàs dient res. Però ja se n'ha parlat una mica. Sí, ja se n'ha parlat, sí, se n'ha parlat bastant. Jo crec que s'ha revelat bastant més potser del que ells pretenien. Per dir-ho fàcil, hi ha una primera part que és més, diguéssim, clàssica, en què es basa directament en posar en escena la novel·la inacabada de Jane Austen, dels Watson. És una novel·leta que, per cert, ara l'ha editat Cal Carrer. Si voleu llegir aquesta novel·la, fer l'exercici abans d'anar al teatre per comparar ben bé què és part de l'original i què és part de l'artefacte que ha muntat la dramaturga, la trobareu a Cal Carrer. Doncs durant els primers 40 minuts, bàsicament, es dediquen a posar en escena d'una manera bastant fidel la novel·la de Jane Austen. A més, ho fan d'una manera molt intel·ligent, molt pràctica, perquè sí que és veritat que aquestes novel·les de Jane Austen en què surten tants personatges, i la família tal, la família qual, i aquest és el nebot, i l'altre és la tutora, t'acabes perdent. Llegint potser costa d'entendre, i ells ho fan d'una manera molt plàstica, introduint cada personatge en un ball, perquè evidentment tot comença amb un ball. Doncs van introduint els personatges i les famílies, i de seguida, d'una manera molt clara i molt gràfica, et queda meridianament clar el mapa de qui és qui, que després és clau per seguir l'evolució de l'obra. Aquests 40 minuts no tenen més, ja està, és la historieta victoriana. I a partir d'aquí, aquí hi ha el punt d'inflexió, que és amb la irrupció del personatge que interpreta la Laura Obert, que jo crec que es pot dir, perquè això ja s'ha dit, que ella interpreta la pròpia autora de l'obra, interpreta Laura Waite. Per tant, el mecanisme consisteix en què la pròpia dramaturga s'inclou a si mateixa dins de l'obra. Clar, i evidentment el referent és a Pirandello, és un homenatge claríssim a Pirandello i als personatges en la cerca d'autor, i ella s'enfronta als personatges en el seu intent de buscar un final a la novel·la inacabada de Jane Austen. Ella té ho deixa clar més durant l'obra, té una veneració absoluta cap a Jane Austen, vol buscar un final a la novel·la que dignifiqui l'autora, però es troba que aquest gir pirandeliano li acaba de funcionar perquè els personatges se li revelen. Tu has dit, Xavi, jo crec que aquí sí que ja no direm res més. Clar. Tu has dit que és una delícia pels amants del teatre, la teva crítica, i també dius la direcció de Josep Maria Mestres està en perfecta sintonia amb l'elegància que requereix Austen i la intel·ligència que reclama Waite, i arrenca diversos aplaudiments durant la funció. Sí, com a mínim a l'estrena va passar, es van produir diversos aplaudiments durant l'obra, que no acostuma a ser habitual. Això és molt maco quan passa. I n'hi ha algun d'agraït, perquè, per exemple, el personatge de la Lluïsa Castells, que fa de la nani, la criada dels Watson, no té un paper gaire lluït, per dir-ho així.
però i a més té molt poc text, però hi ha una escena, una rèplica que fa un mutis i aquest mutis és aplaudit, perquè realment es llueix. Doncs aquests aplaudiments que van sortint durant l'obra et donen una idea del favor que el públic concedeix a aquesta obra de la Sala Gran del Nacional, i a més l'altra idea és que ja no queden poques entrades, és complicat trobar entrades per anar als Watson perquè s'han venut molt, molt ràpidament. Si hem de posar-hi alguna pega, jo diria que es fa una mica reiteratiu aquest joc de la dramaturga Laura Waite. La idea funciona, és una idea interessant que a més obre un ventall de capes per explorar, dona peu a parlar de molts temes, fins i tot hi ha moments en què l'obra es converteix en una comèdia filosòfica, però aquest mecanisme de jugar a ser l'autora escrivint l'autora i aquest joc de nines russes amb els personatges, etc., i que acaben jugant una mica al gat i a la rata, es fa reiteratiu, perquè un cop ja ho has vist, doncs ja està. I s'allarga potser un pèl en excés i hi ha un moment en què potser Laura Waite acaba caient una mica en l'autoindulgència, sobretot en la segona part del muntatge. Parleu més del text que no pas de la direcció, no? Que esteu d'acord. I Gabriel, que... Sí, jo vaig tenir la mateixa impressió, és a dir, jo crec que la idea en un principi és bona, per a mi el que millor funciona és el repartiment, vull dir, és un luxe. Sí, estan tots molt bé i és com un plaer veure aquests intèrprets en l'escenari, però és veritat que és com si la Laura Waite tingués por de que no s'entengués, és a dir, com fa un gir tan, entre cometes, radical, perquè ja fa un segle de Pirandello, vull dir, tampoc és tan nou, però és com si tingués por de que no s'entengués i llavors ho explica i ho reexplica i ho torna a explicar. Sí, molt mastegat. I arriba un punt en què dius, vale, ja ho hem entès, això que en un moment va ser avantguarda o ruptura, ara ja és tradició, potser no calia fer tanta didàctica d'aquest gir. Llavors jo crec que hi ha moments en què cau una miqueta el ritme. I destacaves ara que tots els actors estan molt bé, i quan els actors estan molt bé hi ha molta responsabilitat també del director, perquè hi ha moltes vegades que hem vist bons actors que no estan bé, i en aquest cas Josep Maria Mestres, que és un director que en el sector teatral sí que té molt prestigi, però a nivell popular no sé si té el mereixement que hauria de tenir, perquè és jo crec un extraordinari director, molt bon director d'actors, sobretot. És que aquí la direcció de la posada en escena, diguéssim, és impecable, és el que l'obra necessita, sap aconseguir el que l'obra necessita, i llavors, a més, en la direcció d'actors, tots estan molt bé, i crec que és un gran encert també el càsting, el repartiment, perquè la Manzanares, per exemple, crec que és una molt bona Emma Watson, perquè li dona un punt de contemporaneïtat, ella és tan fresca, tan natural, tan actual, que el sol fet de que l'interpreti ella crea ja el pont entre els Watson de Jane Austen i el dia d'avui. El fet de trobar-se un personatge que desperta 200 anys més tard, no? I que es troben en la nostra època, no? Ella li dona aquesta mirada tan fresca i tan contemporània. Doncs Josep Maria Mestres, a més, això treballa molt bé també, el joc aquest entre la història i la contemporaneïtat, també. Recordo fa temps aquell matrimoni de Boston que va fer el llibre, Anna Lizaran, Marta Marco, Emma Vilarsau, que era deliciós, i és on veus això, clar, vas veient les obres de Mestres, jo crec, dirigeix molt bé, és molt bon director d'actors. I li agrada aquest tipus d'obres també amb ell. Sí. Molt bé, doncs això és l'obra que ha tret del Xavier Pardo. Hi ha també una altra estrena, no sé si em voleu fer algun comentari, ens deu un apunt de l'obra escocesa de Shakespeare, Macbeth el lliure, Gabriel Xavier, que la veu veure, dirigida per Pau Carrió, una obra que ja sabeu que deien que porta mala sort al títol, li deien això de l'obra escocesa, diguem-ho així. I el Jaume Forés a Núvol, per exemple, deia, diu, aquesta mala sort, diu, ha fet, per exemple, això, que Manrique l'havia de protagonitzar, Julio Manrique, aquesta obra, i quan va ser nomenat director no ha pogut fer-ho, és a dir, que aquesta mala sort s'ha portat en aquest cas, i no sé si el trobeu a faltar. Sí, Manrique va fer un pas al costat, i crec que la mala sort no només ha acompanyat a Manrique per no poder fer de Macbeth, sinó que ha acompanyat també el muntatge, que no acaba de funcionar. Ara parlaves del Josep Maria Mestres i de quan tens un bon repartiment i aconsegueixes que tots llueixin per petit que sigui el seu paper. En Pau Carrió en aquest cas passa al contrari, que és que tens un repartiment amb grans figures, amb noms molt solvents, i ningú està bé.
Clar, aquí hi ha un problema, no? Quan tens Laia Marull, per exemple, que fa poc, per no anar gaire lluny, li vam veure el Love, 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 que estava extraordinària, i aquí fa una Lady Macbeth incomprensible. Sí. Està molt malament. Jo crec, clar, aquí quan vas dient però és que potser el Villegas com a Macbeth també està un punt massa accelerat i histriònic. Vas veient que aquí hi ha un problema que crec que és la direcció d'actors, que ha quedat una mica bandejada, una mica oblidada, perquè crec que Pau Carrió s'ha concentrat molt més en la posada en escena i ha oblidat aquesta altra part. I també a mi em va semblar que era una posada en escena en el fons molt antiga, que enyorava, amb alguns ho comentàvem a la sortida, que ostres, ja fa 22 anys del Macbeth de Calixto Vieito, i fins i tot, havent passat 2 dècades, aquell Macbeth de Vieito continua sent molt més radical i contemporani que no pas el que estem estrenant el 2024. Que hi havia Mingo Ràfols fent de Macbeth en aquell moment, hi havia Boris Ruiz, Carles Canut, Miquel Gelabert, un jove Nacho Fresneda també, i que va estrenar al Festival de Salzburg, fa això doncs ja 23 anys. Tu l'has pogut veure, Gabriel? Sí, jo estic d'acord amb Xavi, és a dir, el problema és que quan tu fas una obra com Macbeth, és una obra molt gran que se't pot menjar. És a dir, és una obra que s'ha fet tantes vegades i tan ben feta i té uns personatges amb tantes exigències, i Macbeth i Lady Macbeth tenen grans moments de teatre molt coneguts, molt citats, que si no tens una idea de direcció molt clara, l'obra se't pot menjar molt fàcilment. I jo pensava els moments clau que tots coneixem, les grans citacions, no?, que es fan quan la Lady Macbeth diu allò de treu-me el sexe, no?, l'Unsex Me Here, que és com una citació hiperconeguda. O quan Macbeth fa aquest parlament després de la mort de la seva dona, quan diu que la vida és aquesta història explicada per un idiota que no significa res. En aquests moments culminants tu veus que no hi ha la tensió dramàtica que esperaries, i fins i tot en alguns punts, en algunes escenes com l'aparició de fantasmes, de Banquo, etc., tens efectes que no només no són tràgics, sinó que poden tenir com un retruc tragicòmic o hilarant. I llavors veus que l'atmosfera no està captada. Que el públic no està enganxat i no sap cap on. El públic estava molt desconnectat. I l'ambientació històrica, sobretot, jo confesso que no l'entenc. És a dir, jo no veig l'interès ni la raó de portar aquest Macbeth al context específic de la Primera Guerra Mundial. És a dir, que és molt gratuït. Si a part d'una treus aposta de temps, estètica, no hi ha res més. No? Exactament. Tens el vestuari, la Sílvia del Año, que és una meravella, recrees la vista, però, a banda d'això, si tu treus una obra de la seva època, ha de ser perquè vols dir alguna cosa amb aquesta altra època. Llavors, jo ahir veig que el Macbeth és una història de poder, a més, molt feudal, no? Molt de reis i de reines i de successions. Cal recordar que el Macbeth és una obra, en veritat, de propaganda dinàstica que va fer Shakespeare per la reina, Elisabet I. Llavors, si tu aquesta història de lluita pel poder, amb les seves espases en l'edat mitjana, amb l'element fantàstic de les cròniques de Holinshed, de sobte el poses a una Primera Guerra Mundial, que són les democràcies parlamentàries europees, amb la tecnologia de guerra del segle XX, és que fins i tot a nivell material i a nivell d'arguments no et quadra, i jo em quedo amb la sensació molt incòmoda de no haver entès per què Pau Carrió ha volgut fer aquesta adaptació, perquè estic segur que alguna raó té, no ho dubto. Jo vaig pensar que era una raó purament estètica. Però jo no sí que la veig de cap manera. Realment el vestuari de la Sílvia de l'Añó és meravellós, i vaig sortir pensant que el millor d'aquest Macbeth eren les llums. Les llums del Raymond Rius em van semblar extraordinàries, perquè de fet... És l'escenografia. Les pròpies llums són l'escenografia, perquè de fet els pocs elements escenogràfics que hi ha crec que estan mal utilitzats i a vegades infrautilitzats o mal utilitzats. O sobreutilitzats, perquè sense revelar res, diguem, el moment del bosc de Birnam, que és com la gran sorpresa estètica, jo crec que hi ha com un desplegament de recursos que no acaba de tenir molt de sentit. Al contrari, aquests elements escenogràfics, el bosc de Birnam, el bosc de les bruixes, l'arbre de les bruixes, etc., pastoretejava. Saps què vull dir? Hi ha algun moment que dius, home, és un arbre de cartó-pedra aquí que dius, no. Per fer això, si estem jugant a la buidor escènica, continua fent-ho.
no? Ves més enllà. Doncs eren dues grans apostes aquestes, el TNC doncs era els Watson, el llibre també d'aquestes doncs amb molta gent sobre l'escenari, pel que ens comenteu doncs dos resultats desiguals, i anem ara a la Villarroel, on hi ha una altra obra dirigida per Pau Carrió, que en aquest cas doncs sí que ha tingut doncs bones crítiques i ha funcionat bé de públic. S'hi pot veure Elling, és l'obra que ens tria la Imma Fernández, diguem també dirigida per Pau Carrió, és a dir, que ha fet també Macbeth i alhora també Elling. No sé si sabeu com s'ho ha fet per poder dirigir doncs, aquestes dues obres que coincideixen a potser cartellera. massa feina, no? Vist el resultat, potser massa feina per al Pau, perquè, bueno, Elling sí, el que passa que té, clar, els dos intèrpretes estan magnífics, tant el David Verdaguer, que acaba de rebre el Premi Goya per fer d'un Eugenio fabulós. No, el Goya, el Gaudí i el Feroz. Sí, ha fet el també, triplet. El triplet, Sí. exacte, però bueno, que el Goya és el Goya. Sí. I que a més diu que va rebre el premi, l'endemà havia d'agafar l'avió per fer la matinal, la funció matinal, és a dir, que té molt bé que pugui estar aquí. I aquí el David Verdaguer, Albert Prat també... L'Albert Prat també està meravellós, els dos, a part que són amics, perquè ja van començar junts, que van fer la companyia aquella que m'agrada el nom, no? Lo de el Nacional no ens vol. Sí. I aquesta complicitat que es nota molt, oi, a escena, és meravellós veure els dos. Realment, només per veure'ls els dos ja val la pena. I després està també la Caral Casasallas, que també és molt camaleònica i també molt bé. O sigui, tots estan molt bé. I Albert Ribalta també, l'Òscar Muñoz. En aquest cas sí que hi ha això que dèiem, de totes estan tots bé. Sí, no? sí, el contrari del Macbeth, no? Mira, una li ha sortit malament i l'altra... A veure, parlem de l'obra, és una comèdia molt tendra, molt amable, vull dir, no voleu grans conflictes, però realment funciona. És una història sobretot d'amistat, per mi és una història d'amistat i de superació, perquè es tracta de dos personatges molt desvalguts que han estat en un psiquiatre durant 2 anys i llavors estem a Noruega, doncs els deixen un pis tutelat a Oslo i per a veure si poden enfrontar-se al món. I com s'enfronten en totes les seves dificultats i limitacions, perquè estem parlant de malalts mentals, encara que hi ha molt d'humor, però darrere també les excentricitats i totes les dificultats que tenen, darrere hi ha una malaltia. Però ho fan tot, o sigui, l'autor ho fa tot amb molt d'humor i sense dramatisme. Clar, ens parles d'aquest to, que aquest to és important també, no?, de veure. Diu, per exemple, Ramon Oliver Crítica, diu: aquest muntatge de la Villarroel està condemnat a transformar-se amb tota justícia en un nou èxit de la seva excel·lent programació. Un muntatge que Pau Carrió ha dirigit brillantment, trobant-li sempre el punt just a l'equilibri que necessita una peça com aquesta, que bascula tota l'estona entre l'humor i la tendresa, sense poder permetre's mai caure en la comicitat exagerada ni en el fàcil sentimentalisme, en la línia que tu deies, Imma, no?, de trobar aquest to que és tan difícil, tal complicat, no?, de trobar aquest equilibri que te'n pots anar cap a un cantó i el manté molt bé, no? Exacte, que a vegades arribes als extrems i no. O sigui, el que fa és converteix les dificultats d'aquests dos personatges entranyables en situacions còmiques, d'alguna manera còmiques, però ja està. I realment, a mi em va agradar molt. Sí. Una obra que, a més, i això que deia dels aplaudiments ara dels Watson que deia el Xavi, aquí no sé si et va passar el dia que hi vas anar, però també hi ha un moment, el dia de l'estrena, que hi va haver un aplaudiment després de, això d'entre un fos, allò un fos d'aquest, i un aplaudiment al mig de la funció, que és quan veus que el públic hi està posat, i està seguint la història i aquesta connexió, no? Sí. És una obra d'un autor noruego que té molt d'èxit, que es diu Ingvar Amundsen, i, basat en una tetralogia que ha fet perquè l'Elin és el seu personatge, diguéssim, favorit. I, volia remarcar això, de la importància de l'amistat, perquè per ells, diguéssim, els dos són una família, perquè l'Elin, que és molt neuròtic, des que ha perdut la seva mare, que l'havia superprotegit, doncs està sol al món i no sap com enfrontar-se a les coses quotidianes. I això, que són amics per sempre, diguéssim. Clar, i aquesta part també, va ser una pel·lícula, també hi ha una part autobiogràfica. Sí, hi ha una pel·lícula del 2001, que va tenir molt èxit, fins i tot va ser nominada a l'Oscar, encara que no va guanyar.
I Xavi, tu també l'has vist? Sí. Què et va semblar? Sí. A mi jo no No comparteixes tant l'entusiasme? No. Aviam, està bé, però és d'aquelles que... Massa bona, massa bonisme per tu. Sí, a mi el text potser és el que no l'estic criticant, en absolut, però no vaig pensar, potser no és per mi això, el vaig trobar massa bonisme. Massa amable. Està feta perquè sortís amb aquell somriure de que entranyable, o que bonic, que tendre. Home, ja està bé, és que la vida. No? Que ja està bé, però... Aquests dies que portem... A mi em va faltar una mica, em va semblar una mica prima. Sí. El que passa és que és això, que ells dos, només per ells dos, val la pena, perquè la complicitat que tenen en escena i estan tots dos a un nivell altíssim, jo crec que això ja justifica qualsevol altra cosa. Justifica l'entrada, no? Ja diu, I tant. Tots dos són boníssims. I aquesta complicitat que ens deia la Lima des que el Nacional no ens vol i que això es traspua, no? Aquesta amistat que va més enllà i està molt matisat, no? El que fan. Sí. Això és del to, clar, el to és que és tan complicat, no? de trobar-ho. Doncs està funcionant molt bé, Elling. I acabem amb la tria de Gabriel Sevilla, perquè parlem que això és en un psiquiàtric, comença en un psiquiàtric i no ens movem d'aquest espai també. És que últimament hi ha moltes obres, perquè la que fan ara al Poliorama també parla una mica en plan molt divertida, la dels... Esperant Mr. Bojangles, no? Sí. Aquesta també hi ha la malaltia. De malalties mentals es parla i anem també ara, Gabriela, estrella Purificats, de la Sarah Kane, a la versió de la companyia La Cremosa, que es pot veure tan tarantana. Gabriel, dius a la teva crítica que aquesta obra és, sens dubte, més violenta, sexualment explícita i escènicament inviable de Sarah Kane, per no dir del repertori teatral contemporani. Per tant, el repte de portar escena, i només per això ja val la pena, no era senzill. I probablement m'he quedat curt, és a dir, jo pensava, quan venia ara, que és l'obra més dura i més difícil de veure del repertori teatral contemporani, i jo no sé si de tota la història del teatre que jo conegui. És a dir, jo no he vist mai una obra... I mira que n'has vist i en coneixes, tu. Amb tanta violència i tant de gore, amb tant de sexe explícit, però molt dur. I després amb unes indicacions escèniques tan impossibles de posar en escena, reconegut per la mateixa autora, la Sarah Kane, que ho deia a les entrevistes abans de suïcidar-se, perquè es va matar a finals dels anys 90, quan tenia 28 anys. Era una obra que ella havia escrit sabent que el que estava demanant en la meitat de les acotacions no es podia fer, però ella tenia aquesta voluntat de portar més enllà el llenguatge escènic i de forçar els directors d'escena a fer coses noves o a trobar... Aquestes acotacions dius que són un repte, no? Però si diu, a veure com ho fas, no? El que t'he deixat escrit aquí. Perquè, a veure, la història comença, com tu deies, en una institució psiquiàtrica que de vegades sembla com un campus universitari i tens com un grup de personatges que tenen diferents relacions, diguem, que estarien prohibides o que serien no normatives per al director de la institució, que és un sàdic, que és un home que es diu Tinker, i que el que fa és castigar aquestes persones per tenir aquestes relacions no normatives. I és bàsicament una relació incestuosa entre dos germans, Graham i Grace, i una relació homosexual entre dos homes, Rod i Carl. Llavors, a partir d'aquí, el càstig són amputacions, són degollaments, els talla la llengua, vull dir, les barbaritats més increïbles que puguis pensar, però a més, tu podries dir, escolta, això estrictament ja estava a la mitologia o les tragèdies gregues, no? Vull dir, Èdip és fora de ball, els ulls, etc. Dius, sí, però els grecs el que feien és explicar tot això mentre passaven fora de camp. No t'ho ensenyaven, no tenies allà... Clar, si tu penses a les tragèdies gregues, tu tens aquest personatge secundari del missatger que t'explica la barbaritat que ha passat fora de camp. D'acord. Aquí el que diuen és, no, fora de camp no, i missatger no, aquí t'ho mostrarem, perquè mostrar això és el que fa l'estètica del teatre in your face, que deien, no? Del teatre en la teva cara, que és fer explícit el que fins ara en la història del teatre havia sigut implícit. Llavors tens les imatges més bèsties i més salvatges fins al punt de que aquest muntatge, per una qüestió d'economia de recursos, tampoc ha pogut fer un gore o un porno hiperrealista i tot i així és fort, però hi havia gent que es tapava els ulls durant la funció perquè n'hi ha escenes molt violentes, no vull explicar res, però n'hi ha escenes molt fortes. I llavors, tota aquesta història és per explicar, jo crec, és la meva interpretació, la violència psiquiàtrica que va patir la pròpia Sarah Kane, perquè ella es va internar en psiquiàtrics, ella patia, diguem, algun tipus de, no sé si depressió o de desequilibri. I dius que ella va dedicar aquesta obra als interns, no? I la va dedicar als interns d'on ella havia estat, però jo veig com una denúncia d'aquesta violència psiquiàtrica, que és molt ideològica, perquè al final el que tu tens és
un home cis, hetero, blanc, tinker, que a més es diu tinker perquè en anglès tinker és arreglar una cosa, que està entre cometes arreglant els cossos i les relacions que no són normatives. Llavors, arreglar, en el pitjor sentit del terme, és castigar la relació homosexual i castigar la relació incestuosa. Vull dir, és com una crítica molt forta al que hi havia d'ideològic en aquesta psiquiatria que la pròpia Sarah Kane va patir. I, a més, el que tens amb tota aquesta violència és un llenguatge poètic molt depurat, perquè n'hi ha escenes al mateix temps molt poètiques, i per increïble que sembli, el final, que no explicaré perquè tampoc és una hora de spoilers, el final té un punt esperançador. És a dir, el final t'està donant a entendre que aquesta gent podria arribar a sobreviure només perquè s'estima, és a dir, per la força del seu amor, però no és una conclusió romàntica ni cursi, no és una conclusió, diguem, ingènua, perquè després de tot el que han passat els personatges és impossible aquesta ingenuïtat. Però és com aquesta confiança final en què el fet d'estimar-se encara et pot salvar, que a mi em recordava el final de la seva primera obra, dels Reventats, que vam poder veure al TNC, recordareu, al 2018, on tens aquest personatge dolentíssim de Lian que en l'últim moment, l'última frase de l'obra és seva i diu gràcies. Llavors, quan aquest personatge que pots odiar, però fins a l'extrem, acaba tenint aquest gest com empàtic o d'agraïment, tens aquest punt d'esperança, i jo crec que aquesta és la clau de l'obra de la Sarah Kane, que més enllà de tota la barbaritat que tens sobre l'escenari, hi ha un punt romàntic des del punt de vista de l'amor i de l'esperança en les relacions humanes. Llavors, és una obra que val molt la pena, i a més s'ha de dir que això és un mèrit de la Cremosa, que és la primera vegada que es fa en català a Catalunya. És a dir, l'obra es va estrenar el 2022 a Solsona, al Teatre Comarcal de Solsona, i ara és la primera vegada que s'ha fet aquí en català a Barcelona. L'única versió que s'havia vist era al temporada alta, el 2016, el muntatge d'Òscar Escorsunova, que potser l'havíeu vist, però clar, aquest és un muntatge en lituà, vull dir que no estava encara posat en escena en català, i és la traducció que va fer Jordi Praticoll, meravellosa, per Arola, i crec que només per això, només per l'estrena absoluta en català i a Catalunya, val la pena veure-la, i perquè la Sarah Kane és una dramaturga de primer ordre que jo crec que continua marcant molt el que és la pauta o una de les línies interessants del teatre contemporani. Doncs, Xavi, ens ha vingut moltes ganes d'anar a veure, no? Apuntadíssima. Bueno, jo crec que per el que dius no és una obra per tots els públics. No. Vull dir... En teatre familiar segur que no és. L'obra més difícil de veure de la història del teatre, per a mi. Per això, imagina't. I això que, sí, que has vist Angélica Lidl, has vist de... Sí, però Angélica Lidl és molta violència verbal, exactament, però està tot molt més poetitzat i no és tan explícit, tot i que hi ha explícit. Sí, hi ha Buenas moments noches, gores, el Cinderella d'aquest d'allò, tot això res, no? Allò que vam veure el Buenas noches, Cenicienta, aquest del grec, res. I el títol Purificats, que va en aquesta línia que deies. A veure, jo crec que hi ha una línia irònica que jo ho interpreto com una catarsi, és a dir, la idea de purificació de la catarsi, que després de, com deien els grecs, no? De l'horror tens la pietat. És a dir, després de totes aquestes ferides, amputacions, és a dir, com passa una tragèdia grega, tens el moment de pietat que et porta a la redempció dels personatges i de la idea que tu et fas del món en el que et trobes. És a dir, al final hi ha la idea catàrtica de la tragèdia, que jo crec que és la purificació, però Déu-n'hi-do, per arribar fins ahir hem vist moltes més coses que els grecs. Doncs tenim per triar i remenar, hem parlat dels Watson, hem parlat de Macbeth, si voleu més bon rotllo Elling, si voleu una cosa més heavy, Purificats, tenim doncs molta varietat com sempre aquí en el Cítrics de Recomana, i és el moment ara per la guillotina d'Enriqueta Martí, aquest personatge satíric de llengua i guillotina afilada que avui ens parla de la iniciativa Cap butaca buida. La guillotina d'Enriqueta Martí. No hi soc. Barcelona. El divendres 15 de març no em busqueu, que estaré dormint i agafant forces. I el diumenge 17 de març desconnecteu els despertadors, també. Resulta que hem tingut una altra pensada pel dissabte. I com diu aquell anunci de la cervesa, quan cal ser-hi, que dius també, si el fill es queixa a la mare que li ha explicat la història 100 cops, què hem de fer els telespectadors que ens l'empassem 3 cops al dia en hora de prime time?
Ai, però, Enriqueta, que estàs dispersa i que et despistes una altra vegada. Va, us deia que el 16 de març es comprovarà si Catalunya és més de seny o de rauxa amb la campanya Cap butaca buida. Els teatres professionals i amateurs us han posat a disposició una pila d'entrades només per aquell dia. I el repte és fer plena. Que no és poca cosa si tenim en compte que l'any passat, en el millor de tots, l'ocupació va ser del 60%. Què? Serem de la rauxa i anirem a cobrir totes les butaques, sigui on sigui? Som-hi, doncs. Que la societat de la via catalana, la Catalunya del Sant Jordi, que tots els autors de l'estat espanyol i part d'Europa envegen, la que canten Serrat a Barcelona i jo, 1000 cares té Barcelona, la que en Cerdà somia, la que va esgarrar en Porcioles, ha decidit comptar el màxim d'entrades venudes en un sol dia per entrar al llibre dels Guinness. Oh, calla, una altra marca de cervesa. Oh, Enriqueta Martí, busca't un sponsor. I sí, aquesta acció és l'inici de la Setmana Mundial del Teatre. Ep, la rauxa ens canta. Cap butaca buida, però el seny ens adverteix. Cap butxaca buida. Ai, Enriqueta, que ets bona. Enriqueta, va, dissabte. El teatre decidirà on aniràs a dinar, a sopar i a dormir. I en tot cas, ja descansaré el diumenge, que és el dia que la masovera tot s'ho menja. Cap butaca buida, que és una iniciativa impulsada per ADETCA, Time Out, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, amb el suport de la Generalitat de Catalunya, Diputació de Barcelona, Ajuntament de Barcelona, i que té com a objectiu omplir el màxim nombre de butaques en un sol dia, el dia 16 de març. Doncs tant de bo s'omplin aquell dia tots els teatres de Catalunya. Hi ha aquesta web capbutacabuida.cat on es pot trobar la informació, i apuntaves, Gabriel, que això és 2 dies abans dels Premis de la Crítica. 2 dies abans, sí, seran dies d'alta intensitat teatral. Com us ho plantegeu, això? Com ho veieu, aquesta iniciativa d'intentar omplir els teatres? Home, està bé, però això hauríem d'intentar aspirar a que no sigui flor d'un dia. Clar. Perquè, clar, està molt bé proposar-nos que rebentar les platees un dia, però hauríem de fer polítiques de públic com perquè això no sigui una cosa excepcional. Que aquí també, a tots aquests actors que has dit que organitzen el Cap Butaca Buida, crec que també s'haurien de seure i plantejar-se com fer que això sigui una cosa permanent. Però anem bé perquè el 2023 ha sigut rècord d'espectadors, amb 2.800.000. Sí. O sigui que la cosa va bé. Sí. Doncs sí, tot en la bona direcció, i tant de bo això. Bueno, a vegades passa, no? Quan fas un dia, allò com el dia Sant Jordi, no? Que es diu, no llegim només aquest dia, llegim la resta de l'any, però a vegades, no sé, penso significar-ho d'alguna manera i de dir, bueno, fem un primer pas, doncs tant de bo sigui un èxit, Cap Butaca Buida. Imma Fernández, Xavi Pardo, Gabriel Sevilla, un plaer com sempre, moltíssimes gràcies per haver vingut avui aquí i explicar-nos i fer-nos les vostres crítiques, que vagi molt bé. Gràcies. I recordem que les crítiques postfuncions, cartellera, ho podeu trobar tot a recomana.cat. Ens retrobem aviat.